Bé, el primer que vaig a llegir és la introducció del llibre. Des de ben menut vaig sentir un gran desig de viatjar arreu del món. Per si la meua il·lusió es feia realitat algun dia, vaig estudiar nàutica, matemàtiques i medicina. Això em va permetre treballar de metge en diversos vaixells i fer molts viatges a terres llunyanes. Després de casar-me, vaig instal·lar una consulta a Londres. Tenia la intenció de fer una vida més tranquil·la, en companyia de la meva dona, però no tinguérem sort. Tenia tan poquets pacients que finalment vaig prendre la decisió de tornar a fer-me a la mar. El capità Pritchard em contactà com a metge de l'Antílop, un vaixell que partia cap al mar del sud i així començà la meua primera aventura.